Els pitjors resultats electorals de la història del PSC han provocat que el sector catalanista del partit hagi començat un atac. El primer en trencar el gel ha estat Antoni Castells. El conseller d'Economia va apostar ahir per un ampli moviment de reformisme radical a Catalunya. Avui, en una entrevista a Catalunya Ràdio, ha estat encara més contundent en apostar per un PSC independent del PSOE. El meu objectiu és aconseguir que a Catalunya estiguem en condicions de reconstruir un projecte polític que sigui un projecte polític majoritari, progressista, capaç de guanyar les eleccions, d'arrossegar darrere els espais centrals de la societat catalana i independent i autònom del PSOE. Disposat a pactar-hi, sí. Que abans recolzaria un president del govern socialista contra el PP, per suposat, però no a qualsevol preu. Ernest Maragall també veu en les relacions entre el PSC i el PSOE un motiu de la desfeta electoral. En un document de reflexió que va fer públic a nit, però que va escriure el mes d'agost amb l'objectiu de contribuir al debat intern dels socialistes catalans, Maragall insisteix que cal que el PSC tingui un grup propi al Congrés perquè fins ara hi ha hagut un silenci absent dels 25 diputats. A més, alerta que la independència pot ser una estratègia plausible si no canvia la relació entre Catalunya i Espanya. Altres membres del nucli catalanista, com l'alcalde de Lleida, Àngel Ros, també s'han pronunciat per rebutjar el debat sobre les dues ànimes del PSC, que creu que no és un discurs encertat perquè l'ànima catalana ha d'encaixar l'estat espanyol. Per últim, la consellera de Justícia en funcions, Montserrat Tura, també posicionada en el sector catalanista del partit, ha reconegut que la derrota del PSC ha estat molt superior del que esperava i ha apostat per fer una reflexió assossegada i profunda.